sona la sintonia de la tafaneria immobiliària. Ens n'anem de visita a una de les residències més exclusives del món, habitada per una celebritat universal, a Ramoneda d'estar per casa. Avui anem a la casa de Leonardo DiCaprio. Don't chase me around, you're bringing me down. I don't want to play by your rules. Don't chase me around, you're bringing Leonardo DiCaprio, el Leo més famós després de Messi. Amb permís de Messi, efectivament, sí. Bé, després de... Jo us diré una cosa, potser és una de les estrelles més famoses de Hollywood, perquè a mi em sembla que és un tio molt coherent. Va dir, si jo sóc una estrella de Hollywood, on he de viure? De Hollywood? Pues això, a Sí, Hollywood. no? Perquè Molt és bé. que estem veient aquí moltes estrelles de cine que viuen a Montecito, a llocs estranys. A Ell diu- Calabasses. Exacte. El tio es va comprar una casa a Hollywood Hills per $4 milions i a poc a poc va anar fent allò que fan els rics, que és comprar la casa del veí. Molt bé. És com un joc, És Sí. una mica el Monopoli. Sí, senyor. No? Vas comprant carrers, les cases dels altres, i al final et quedes tot el joc. En el manual de ric, primer punt, comprar la casa del veí. Total, que el tio se'n va cap a la casa del costat, i truca a la porta i qui obre? Qui? La Madonna. Ai, No fotis. Sí, senyor, es veu que era la veïna, i sí, li va vendre la casa, així que el DiCaprio va juntar les dues cases i ara viu en un lloc que té una forma molt rara. Sincerament, la seva casa és com amb T, però com si la T tingués un braç molt fort. Sí, De planta és una mica estranya. d'acord. Coses de la casa, 500 metres quadrats, 3 habitacions i 5 lavabos. No vindria a ser la més gran que hem vist, No. oi? Les 500 metres proporcions semblen quadrats. bastant humanes, no? Sí, però és que ell té 6 cases, per tant, tampoc, D'acord, molt bé. Això no hi comptàvem. Es veu que, a més, ell se sent una mica sol i a vegades lloga una part de la casa, això és real, perquè vingui gent... com un Airbnb, tu pots marxar a casa de Leonardo DiCaprio. Bueno, gent amb una mica més de nivell. Es veu que el client més habitual es diu Tobey Maguire, no sé si us sona. Però aquests són amics que són la peste quan van junts, Sí, són com companys de piset, Quim. S'hauria de confirmar, però diu que hi ha episodis de Leonardo DiCaprio i Tobey Maguire per l'Empordà. Què dius ara? Sí. Ah, sí? Ja us ho acabarem de mirar, però hi ha històries d'aquest parell per l'Empordà i, bé, encara s'estan recuperant, Molt bé. Bé, jo tinc la teoria que té el Toby instal·lat tot a casa tot el dia i ha decidit cobrar-li un lloguer per pesar. Bé, en fi, més coses. Molta placa solar a la casa. Sí. Ja sabem que és un tio molt ecologista. Molt bé. I també té un aparcament brutal amb 4 motos i no sé quants cotxes de luxe. Toma. Que dius, ets ecologista, però el Porsche que tens precisament amb piles no funciona, Leo? Però potser el porta en punt mort, Sí, home, saps? clar. Fa baixades només. Serà això. Fora també té una pista de bàsquet que es pot reconvertir en pista de tennis. Això sí que m'agrada. Sí, ha fet com els patis del col·le, que les línies d'un esport estan pintades d'un color i les línies d'un esport d'un altre. Doncs això és bastant sostenible, perquè el Clar. tio aquest podria tenir dues pistes i no diu, home, escolta, amb aquesta pista ja en tinc prou, tinc les línies pintades, que no s'entén mai res, perquè No. després també hi ha les de handball i les de hockey. Clar, així va néixer el foot tennis, per exemple, saps? A veure, a mi em sembla molt mono que Leonardo DiCaprio faci això, perquè és un tio que es podria comprar el Camp Nou i el Club de Tenis Barcelona, però ell es pinta les línies de terra a casa, per aprofitar millor el pati. Com us he dit, té més propietats, una casa estil British a Los Angeles, 2 més a la platja, 2 pisos despacho a Nova York, i atenció que entrem en una nova fase de ric, perquè Leonardo DiCaprio és propietari d'una illa deserta. Ai, Molt bé. I Home. què hi fa allà? Perquè una illa deserta per què serveix? Doncs ara t'ho explico, Quim. Ah, molt bé. Sabeu això que sempre es diu que et compraries una illa deserta? Doncs mira, Sí. ell la té. Es diu Blackador Cay, està a Belize, que és un país molt bonic de l'Amèrica Central, que té moltes illes i pocs impostos, o sorpresa, Oh, vaja. i on té la idea de fer-hi un resort ecològic. Ah, molt bé. I us diré una cosa, la illa... Sí, què? Pobreta és ben lletja. Vista per satèl·lit no és gran cosa, però és que de veritat us ho dic que té forma de llumí cremat. Oi. sí. Ara l'estem veient. Si no seria la illa més bonica que hem vist. És com escarransida. Però la finalitat sostenible és bonica, no? Sí, a veure... Ecològica. Més sostenible seria que la deixés tal i com està. Exacte. Això seria més Tens sostenible. raó, sí. Exacte, i doncs acabem amb això ja per acabar, Leo, deixar-la com està, i això sí que és sostenible del tot. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi. Avui a Ramoneda d'estar per casa, la casa de Leo DiCaprio. La primera hora, amb Quim Morales. De 6 a 11 del matí, a RAC 105.